Les obres de construcció del tanatori municipal ja han començat. L'equipament comptarà amb servei d'incineració, 4 sales de vetlla i una sala d'oratòria, a més d'un aparcament de 60 places descobertes. El desnivell del terreny possibilitarà la construcció d'un mirador i a la vegada suposarà un estalvi en recursos energètics. Part de l'edifici serà semisoterrat i la façana de vidre comptarà amb una protecció solar de formigó perforat. L'accés amb vehicle es farà des de la C-245 a l'alçada de Can Calderón i per habilitar l'entrada es completarà la semirotonda existent. L'empresa adjudicatària és Gestió Integral Cementiris Nomber i està previst que el tanatori pugui entrar en funcionament la tardor del 2014.